Bona tarda, Catalunya. Són les 7. Comença 8 al dia. Pol Marçà, plaça... Ja amb un escrutini anuncia la fi de Que això s'acabi és tan important per... Des del moment en què va sortir... Bon dia, Catalunya. Són les 7 en punt o vam a continuar? De costat, diuen, no. La Cayetana... Fiasme, però no és que m'agradi. M'entusiasma. Hola, bona nit, Alba. Esteu va De desmentir. fet, ha estat una de les coses... Serà en directe d'aquí Francisco. Aquest és el nou papa. No estava a cap de les... Empezó... Se está pasando. La pregunta se aplica a Escocia exactamente lo mismo. Alçada de la plaça a Espanya... Per tot el que està passant. Portaveu, Cristina. Hola, molt bona tarda. Gràcies, Albert, sigui com sigui, però... Soy casi alemán. Per cert, estic capturat En aquest país. però el futbol cada cop me sembla que s'allunyi més. Ilusiones. Parera i Alcarazo. Home, esperem que... Ejemplos históricos. Están abriendo otro debate del... O 30. Però Josep, si fins i tot... Començarem pels avenços. Un període d'adaptació que... De fet, aquí... Una mitja hora en el debat. Molts en...